Bé, diuen que al final de les campanyes electorals lo important és, i digueu-me que usi aquesta paraula, no cagar-la. I penso que ahir Convergència i Unió, en el seu míting central, no la va encertar. Perquè va passar olímpicament de la ciutat de Girona i va convertir la propera votació a la nostra ciutat en un plebiscit sobre el govern de Convergència i Unió a la Generalitat. Tant Mas com Duran van insistir en que votar Convergència i Unió a Girona era ratificar les polítiques que estan portant des del govern de la Generalitat. I aquí s'equivoquen substancialment. Perquè aquí no ens hi trobaran, al contrari, ens trobaran enfrontats. El proper govern de la ciutat no serà una corretja de transmissió del senyor Duran ni del senyor Mas. El proper govern de la ciutat serà dels gironins i pels gironins i, per tant, solament pot ser un govern progressista. A més, la gota que me fa acabar amb aquesta conclusió és, en plena campanya electoral, rebo del Rafael Gràcia, el gerent territorial de l'ICS, el mateix que ha sigut incapaç de trobar solucions al Trueta, el que ha eternitzat els problemes del Trueta, que em diu, en plena campanya electoral, el conveni de col·laboració entre l'Institut Català de la Salut i l'Ajuntament de Girona per la prestació de serveis d'atenció sanitària als adolescents de Girona, centre jove, donem per resolt i finalitzat. A partir, amb efectes 1 de juny. L'esmentat conveni, en conseqüència, a partir d'aquesta data, es deixarà d'oferir el servei d'una matrona per a la realització de l'activitat assistencial al Centre Jove de Salut Integral. Si aquesta és la política que vol el senyor Puigdemont per la ciutat, s'equivoca de ple. Si un conveni vigent, unilateralment, sense cap mena de negociació, que afecta els adolescents de Girona, aquest personatge que va ser anomenat pel govern anterior per agradar al govern actual i mantenir la seva poltrona, ha de fer aquestes coses, ha de ser desautoritzat immediatament. Aquestes són les maneres que els gironins no acceptaran de cap mena. I per això, un cop més, un govern progressista, una candidatura com la nostra, enfortir en aquests moments la meva candidatura, enfortir la coherència que significa el que hem estat fent aquests 8 anys, augmentar el canvi que vam generar en aquests 8 anys al govern de la ciutat és l'alternativa més sensata per als gironins i gironines.